La mare estima el nen i el pare també. I pot ser que el mar sembli càlid, nen, i el cel sembla blau. Nen. Nen meu. Nen. Si haguessis d'anar a patinar sobre el gel fi de la vida, portant rere teu el retret silenciós d'un milió d'ulls anegats de llàgrimes, no et sorprenguis quan una esquer del gel sorgeix sota els teus peus, lliscant fora del teu forat i de la teva ment amb la por que sents darrere teu mentre esgarrapes el gel fi. Sí, tú, la amnistía para la policía. Aquesta la coneixereu, no? Quan vam créixer i anar a l'escola, els bons mestres ens feien mal de les formes que et puguis imaginar. Abocant les seves burles sobre res que haguéssim fet, mostrant totes les febleses ben amagades pels nens! Però tothom sabia molt bé que arriba a casa a la nit les seves parentes els deixaven estar a bordir. Classes. Mestre, deixa els nens en pau. Ei, mestre, deixa els nens en pau. Al capdavall no ets més que un altre totxo del món.
capdavall no ets més que un altre tot junt al mur. No volem anar a l'escola, no volem control mental, prou sarcasme a les classes, mestre deixa els nens en pau. Ei, mestre, deixa els nens en pau. Al capdavall no ets més que un altre torso al mur. Al capdavall no ets més que un altre torso